Hola, sóc Marçal Arimany, escric relats i acabo d'arribar a casa ara mateix, provinent d'una estada de 24 hores que he fet al celler La Vinyeta de Mollet de Peralada. Una estada espectacular. M'han tractat a cos de rei, he pogut passejar per les seves vinyes, he pogut notar en pròpia pell la tramuntanada que ens ha fet avui i tot plegat m'ha inspirat bastant. He pogut treballar amb molta tranquil·litat i he fet unes 3.000 paraules aproximadament del que serà probablement, si tot va bé, el meu proper llibre de relats. Moltíssimes gràcies a La Vinyeta i espero repetir-ho molt aviat. Gràcies.